Aquí, en aquest pavelló buit i on ressona la meva veu, s'havia de celebrar aquest cap de setmana la 23a edició de la Fira de l'Oli de Maials. Com tots sabeu, a causa de la crisi del coronavirus, molts d'aquests certàmens s'han hagut de cancel·lar o replantejar el seu enfoc. En els propers minuts descobrirem com des d'aquesta localitat del Segrià han plantejat una nova edició basada en el producte estrella del territori, l'oli d'oliva verge extra. Perquè en una fira com la de Maials s'hi conjuguen molts elements, la seva gent, la pagesia, la cooperativa, la cultura, la història, la gastronomia. Us mostrarem totes aquestes persones que d'una manera o altra han contribuït ja no al creixement del certamen, sinó del municipi en general. I molt atents perquè al final d'aquest reportatge veureu una sorpresa. Abans, però, parlem del que representen i han representat històricament les fires, un element central de la formació de la xarxa comercial i mercantil que daten des dels temps de l'Imperi Romà i a Catalunya arriben al seu apogeu a l'edat mitjana. De fet, els Països Catalans han estat una de les regions més importants i amb més tradició de fires des del segle XI. Efectivament, Catalunya es destaca sobretot per la importància que han tingut fires i mercats en conjunt, no? Mercats setmanals i fires anuals. Inclús en algunes ocasions fires que es diuen de retorn, és a dir, que es tornen a repetir en altres moments de l'any, no? Les fires han estat producte d'aquell creixement que va tenir Catalunya durant l'edat mitjana, com altres territoris també, no? Creixement intern, agrari, però també extern, no? I que va possibilitar, doncs, gent venint d'arreu, contactant, gent portant idees noves i al mateix temps fent florir l'economia dels indrets, no? I els nuclis poblacionals. Ha estat un tema important i és una de les característiques justament també de la Catalunya medieval i moderna també. Però de la mateixa forma que la pesta negra va ser un important període de recessió de les fires, ens trobem en ple segle XXI en una situació semblant, salvant les grans distàncies, és clar. La crisi de la Covid-19 està afectant mundialment i, en conseqüència, també les fires que es fan arreu del territori, com la de Maials. Però el coronavirus no ha aturat la nostra societat al 100%. Això ens ha obligat a adaptar-nos i reinventar-nos, canviant hàbits i, sobretot, utilitzant les noves tecnologies. Degut a, malauradament, aquest any, a la situació aquesta de la pandèmia, aquesta pandèmia que ja sabeu que no tenim només a Maials, sinó que està arreu del món, i el que no volíem deixar de fer de l'Ajuntament és seguir promocionant el nostre poble, el nostre oli, l'oli fantàstic que fem a la nostra cooperativa, i per tant el que volíem és fer bullir l'olla d'una manera dita col·loquialment, i per això que se seguís parlant del nostre poble i del nostre oli. En cap moment ens vam plantejar de cancel·lar la Fira de l'Oli del nostre poble. Vam estar contactant amb d'altres fires que també fan després de nosaltres o abans per saber a veure si realment se continuaven fent o què és el que feien. I vam acabar decidint que no, com es feia abans no estava pas plantejat poder-ho fer, però que vam dir que realment algo telemàtic havíem d'acabar fent per no deixar perdre aquesta 23a Fira de l'Oli de Maials. Enguany s'ha decidit fer una fira en format telemàtic. Hi ha dues jornades, podríem dir, una és tècnica, pel que fa a l'ametller i a la tòfona. Aquí tenim un camp experimental de la Diputació de Lleida amb la col·laboració de l'IRTA, de la Generalitat, i volem impulsar tot aquest tipus de cultius aquí a la nostra zona. Pel que fa a l'oli, dir-vos que en aquesta fira l'oli, evidentment que a dia d'avui ja és disponible a la nostra cooperativa, que el podreu demanar per via telèfon o via també telemàtica, i l'oli de Maials, no cal dir, un any més estarà a tot arreu, tothom qui en vulgui. Així, ens plantem a l'any 2020 encarar una nova edició, la 23a de la Fira de l'Oli de Maials, un certamen que no es podria entendre sense el producte estrella, l'or líquid, l'oli d'oliva verge extra Baró de Maials de la seva cooperativa centenària. La nostra primícia sempre és no competir en quantitat amb Andalusia, però sí que hi podem competir en qualitat. Això ja ve donat de fa molts anys enrere, quan Andalusia encara estava
Ara estan molt al dia, vull dir, s'han modernitzat moltíssim amb maquinària i així, hi ha hagut molta inversió als molins i així, però bueno, nosaltres sempre tenim la peculiaritat que l'Oliver Bequina i la zona de per aquí la fa especial i amb això no poden competir i amb nosaltres. No? Aquests 10 anys que porto de president hem intentat lluitar per tirar endavant el nostre producte estrella, que és l'oli verge extra d'Arbequina, emparat amb denominació d'origen. Això, any a any, les exigències del mercat, les exigències del consumidor, han fet que no ens hem pogut despistar a l'hora d'innovar, a l'hora d'estar al dia per donar el servei màxim als nostres productors. En principi teníem una previsió de collita d'una mitja collita per a nosaltres, aproximadament unes 500 tones d'oli, però ara veiem que l'oliva, des que s'ha començat, que està més agrupada, enganya, i això fa que les previsions estiguin tirant cap a 3 parts de collita, uns 750.000 quilos, confiem més o menys d'oli. 23 anys de fira no es compleixen cada dia, però tot té un inici, un naixement, una idea que de cop sorgeix. En el cas de Maials es van unir diversos factors i es va aconseguir aquesta fita gràcies a l'empenta de l'Ajuntament, la pagesia, les empreses i, al cap i a la fi, la ciutadania de Maials. La idea de l'Ajuntament de fer la Fira d'Oli, la primera cosa era promocionar el nostre producte, que és l'oli, les olives i l'oli, però promocionar-la al començament, iniciar al començament, perquè així d'aquesta manera donem una vista més oberta de cara a l'exterior. Llavors, què va passar aquí? Que la promoció aquesta, l'Ajuntament, tot l'Ajuntament, vam decidir de fer la Fira de l'Oli Verd, que vaig anar a demanar a la Generalitat i a la Diputació per a poder fer la primera, al principi que es comencen a collir les olives. Això va ser la nostra promoció i iniciativa. Però, a més d'això, l'Ajuntament volíem canviar que el poble, la imatge que teníem, perquè vam tindre uns anys molt devastadors pel poble, no físicament, sinó culturalment, i això era desviar una mica l'atenció de cara a l'exterior. Els reptes que vam tenir quan vam començar la primera fira és que es començava de nou. El que volíem donar a conèixer era l'oli verd. Maials era la primera cooperativa, el primer poble que començava a collir olives a tota aquesta zona. Per tant, l'oli verd era un sinònim aquí, no es coneixia gaire, i ara a tot arreu se comença molt aviat i es fan molt valor. Va ser una cosa feta des d'aquí, d'alguna manera no professional, no buscar cap empresa, ens vam organitzar 2 o 3 regidors de l'Ajuntament i alguna altra persona, com era el metge del poble, que ens va ajudar i la vam muntar aquí en el poliesportiu, ho vam fer tot des dels treballadors de l'Ajuntament, ho vam fer des d'aquí. Bueno, nosaltres sempre vam apostar en aquest cas per la fira i a més d'això per l'oli verd, perquè vam ser de les primeres cooperatives que vam basar l'oli verd i amb la por que faríem en aquest oli verd perquè té un gust molt diferent, no? I me'n recordaré que vam pesar 2.000 litres, per dir, bueno, si verem, i jo penso que allò va ser el començament d'una venda d'oli verd que la va descobrir molta gent que no sabia el que era. Els autòctons els hi va costar més, però en canvi ara no, ara tothom vol oli verd. Però el gran atractiu de la Fira de Maials no només és l'oli verge extra i l'oli verd, sinó el conjunt de sinergies que s'hi estableixen i que impliquen a altres sectors agrícoles, empreses, gastronomia, el món associatiu o la cultura. Comencem a les 7 del matí a trencar ous i a portar-ho tot a la pastisseria perquè mos ho pasto. Després ho baixem allà baix al poli, que tenim una habitació que ens deixa l'Ajuntament de Maials, i allí ho traiem dels rivells, ho posem aquí damunt d'una taula, ho fem a trossets i després ho apanem i al cap d'una estona ho fiquem a la paella. Ho aplanem al ginoll i ho fiquem a les paelles. Ho traiem, ho fiquem en bosses de celofan. Som una colla de dones que ens ho passem molt bé. Treballem molt, però ens ho passem bé. El que més m'agrada de la Fira de l'Oli és que estem en un estand i les venem i ho arreglem allí i és molt bonic d'arreglar-ho. A la nit antes arreglem l'estant, que aquesta és una especialista d'arreglar l'estant i en acabat entre totes ho fem. Nosaltres vam crear l'empresa el primer any que es va fer la Fira de l'Oli i a partir d'allí cada any hem apostat per la fira com a més serveix de termòmetre de l'evolució de ventes que fem. Jo crec
que una cosa van lligada amb l'altra, perquè aquí sempre és el país d'ametlla a part de l'oli i crec que tot va conjuntat, inclús nosaltres fem ametlles fregides que fregim evidentment amb oli de Baró de Maials. L'oli és cultura i més aquí a Maials, tenint en compte que el Baró de Maials va implantar les primeres plantacions d'oli aquí a la zona i a part també és cultura, perquè quan s'organitza una fira no només es centra en el lloc en si on es realitza la fira, sinó en tot el que comporta al poble, el que poden ser visites guiades o fins i tot allò que implica també l'oli, a nivell gastronòmic també pot ser. Com a curiositat, la Colla Gegantera també participa i també promociona l'oli Baró de Maials. Tenim un acord amb la cooperativa i ens donen mostres de quart de litre d'oli. Llavors, quan nosaltres anem a les diferents trobades, sempre obsequiem a les altres colles amb una ampolla d'oli. Per tant, tota Catalunya, perquè nosaltres hem votat per Catalunya, per l'Aragó, per València, per França, per Itàlia, llavors nosaltres donem a conèixer el nostre oli i molta gent compra. Després truca la cooperativa i els hi porten les comandes i tot això, sí. Som una entitat que portem més de 100 anys d'existència i ens estem regint sempre pel mateix. Som socis tota la gent del poble i anem funcionant. Fins ara anem funcionant així. Nosaltres aglutinem tots els pagesos del poble, tots venen allí. Ara perquè la tecnologia ha canviat la manera de viure, però abans tots se reunien allí per decidir, noi, si vas a collir olives, si tu te dona molt o et dona poc, vull dir, allí se parlava de totes les coses de l'oli, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, la nostra associació ajuda tant a la promoció de l'oli com a la cohesió social en tot el poble de Maials. El secà al rec és un altre món. També la comunitat de regant del Segrià Sud és molt important pel territori, no sols per Maials, sinó tots els pobles d'alguna manera que formen part de la comunitat. És bàsic, és molt important, és la millor obra que s'ha fet des de tots els temps aquí. T'assegura la collita, t'incrementa la collita, avui hi ha molta gent jove que es dedica a l'agricultura que si no n'eixerien. Ha quedat clara la influència de la Fira de l'Oli de Maials tant en clau social com en la part econòmica i turística. Una interrelació de molts elements que, malgrat l'actual situació, no ha de fer tirar enrere ni un pas a la localitat i la seva gent. L'aposta de la fira sempre va ser promocionar el nostre oli, en aquest cas Baró de Maials, perquè era la marca que nosaltres teníem i pel que vam apostar. Nosaltres entenem que no podem deixar d'esmerçar esforços perquè continuï la fira sigui com sigui i la fem créixer, donem a conèixer, fem pedagogia del nostre producte a través d'aquesta fira. És un esforç per tothom de fer la fira, però és impepinable que ara pel Covid hem tingut que parar-la o fer-la diferent, però que l'any que ve ens ho agafarem amb força una altra vegada i que tots estiguéssim bé i tornarem a lo mateix, perquè és inconcebible el món de l'oli verge extra i així de qualitat sense promocions en fires així d'àmbit local. I realment la de l'oli verd de Maials penso que té un punt que és complicat de trobar en altres llocs, que és saber combinar el que és l'autenticitat, és aquestes fires autèntiques de sempre, però és a la vegada una fira molt professional. Penso que estem parlant ja de la cooperativa on més litros se fan de la DOP Les Garrigues, és la més gran del Segrià Sec, i tot i així aquest gran volum, que algú podria pensar que això desnaturalitza, és una mica el contrari amb la gent que t'hi trobes allà. Cada any és com trobar-se amb amics, trobar-se gent molt maca, i per mi la Fira de l'Oli Verd de Maials és de les fires autèntiques, però de veritat, que crec que encara ens queden al país. És cert que enguany es presenta una edició diferent, sense l'escalfor que dona un espai firal, les seves activitats, expositors i visitants. Però per pal·liar-ho, l'Ajuntament ens ofereix una sorpresa. Sí, aquella sorpresa de la qual n'he parlat a l'inici del reportatge. De què es tracta? Per l'Ajuntament i pel poble de Maials ha estat una gran sort que hi ha hagut una persona que durant 22 anys ha gravat imatges de la fira, de tot el que s'ha anat fent a la fira. I per tant, enguany el que pretenem és que aquestes imatges aviat les pugueu veure penjades a la web municipal, a les xarxes i en d'altres llocs, perquè sigui visible tots aquests anys de fira que s'han fet, aquests 22 anys de fira, remarco, que s'han fet al nostre municipi. Més de 20 anys en vídeo, un document històric d'un valor incalculable que ben aviat podreu consultar i gaudir des de la web de l'Ajuntament de Maials, per així recordar cadascuna de les celebracions, aquells moments que hem viscut quan érem més joves, deixant-nos portar per la nostàlgia i per no perdre les nostres arrels.
Malgrat tot, esperem que tingueu una bona fira de l'oli de Maials i preparem-nos per la pròxima edició que de ben segur tornarem a celebrar totes i tots plegats.